La natura ha sigut la temàtica seleccionada perquè els participants demostressin les seves habilitats amb el pinzell per crear obres d'art. Carrers d'art ha sigut la novetat de la Festa Major de Samalús en què la companyia Residual l'ha realitzat amb un clar objectiu. Aquesta activitat es diu Carrers d'Art, és el primer cop que estem aquí a la Festa Major de Samalús. És una activitat que l'objectiu principal és potenciar la creativitat tant a infants i adults, però també una altra peculiaritat és que volem portar la música clàssica al carrer. Llavors feia aquesta combinació, és el primer cop, no?, que posem aquest tipus de música i la veritat és que la fa molt especial. Des de cavallets amb potes de taules reutilitzades, xapes per col·locar la pintura o la part posterior d'una caixa de pizza com a llenç, són alguns dels materials reciclats que els dibuixants han fet servir. El material que fem servir en l'activitat tot és de residus, tot és reutilitzat. Llavors, un dels objectius també és que els participants, les famílies que venen, també s'ho puguin reproduir a casa. Llavors, són materials, són residus sòlids urbans. Això vol dir que els trobem a casa. Doncs és el primer cop que l'he fet, és el primer cop que ens l'han portat i penso que és una activitat molt interessant, molt adequada per a nens, per a adults, i penso que s'haurien de fer més activitats com aquesta, amb material de rebuig, que després això es pot fer a casa. Trobo que és una molt bona idea. La companyia La Residual d'Educació Ambiental treballa amb objectes reutilitzats per fer de l'entorn més sostenible i ha aconseguit amb aquesta activitat fer volar la imaginació dels participants.